Una vegada hi havia un ratolí de camp que vivia feliç a casa seva. Un dia el va visitar un vell amic que s'estava a la cort. Per al seu convidat, el ratolí de camp va treure del rebost els millors formatges que tenia i una cansalada molt gustosa. També li va servir blat de moro tendre i pa acabat de sortir del forn. I per beure, va anar a la font que hi havia al bosc del costat i endugué una gerra plena d'aigua fresquíssima. Després d'aquella meravella de menjar, els dos ratolins s'assegueren a xerrar vora la llar de foc. No puc entendre de cap manera com t'hi estàs bé en aquell lloc tan avorrit i empassant aquests menjars tan poc delicats. Perquè el que és a la cort hi ha tants banquets, balls i festes de tota mena que no hi pot ser tots alhora. Però ho hauries de veure per poder-t'ho creure. Demà, quan tornaré a casa, vens amb mi. Ara al llit m'ho rumiaré força i demà al matí ja et diré què he decidit de fer. L'endemà al matí, ben d'hora, el ratolí de camp va anar a veure el seu amic amb l'esmorzar. Bon dia, ja m'he pensat bé tot allò que vas dir i vindré amb tu. Caminaren tot el dia i van arribar a la cort, que ja era ben tard. A la gran sala dels banquets, però, encara hi havia les sobres d'un àpat majestuós. Així doncs, es pogueren atipar de tota mena de pastissos i dolços i fins i tot van beure una miqueta de xampany. Però just quan volia passar els taps a un formatge molt especial, sentiren els lladrucs esgarrifosos d'un gossot enorme. Quan van sentir els marrameus d'un gat, llavors sí que es van espantar. Després, a més, les fortes trepitjades dels criats que anaven amunt i avall endreçant les taules. Quin terrabastall! Les coses s'havien complicat tant que el ratolí de ciutat se'n va anar corrents a amagar-se al seu forat, sense ni recordar-se que allí hi havia també el seu amic del camp, el qual, tremolant de por com una fulla, s'amagà com va poder darrere la borla d'una cortina. Quan ja havia passat el perill, el ratolí de ciutat va sortir del seu amagatall per anar a buscar l'altre ratolí. Un cop l'hagué trobat, el va dur a veure les habitacions tan elegants on vivia, darrere les parets de la sala dels banquets. Allà dins, el ratolí de camp, tot reposat però molt seriosament, va dir: Si totes aquestes menges delicioses i aquesta vida de luxe que portes s'interrompen sempre amb aquestes situacions tan alarmants i perilloses, aleshores m'estimo més tornar als menjars senzills i a la pau i la tranquil·litat de la meva barraqueta del camp. Però no et vols quedar ni a passar la nit? No, gràcies, ja n'he tingut prou de la vida regalada de la cort. Ràpid i silenciós, va deixar enrere les botes grosses i lluents dels guàrdies i s'esmunyí sota les enormes portes de ferro cap a la foscor de la nit. Corre que correràs, no es va aturar fins que no fou davant de la seva caseta camperola. Ja sortia el sol i tot era quietud. No hi ha res com ser a casa.